Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport, benvinguts a este programa d'informació esportiva en el que anem a analitzar moltes coses que han ocorregut este cap de setmana. I és que més enllà de la jornada de reflexió i del dia de les votacions municipals i autonòmiques, hem viscut i tenim informació, la veritat és que de moltes coses que han passat en el món, sobretot del bàsquet i del futbol. Entre altres coses, la derrota del Beniapa, la renovació d'Alejandro Vera, pívot de l'Unix pel bàsquet, la carta de despedida d'acomiadament d'Adrià Fernández en el Club de Futbol Gandia, o per exemple la reunió informativa que tindrà lloc este dijous, també per part de la direcció institucional. Moltes coses que contar, intentarem entre avui i el que resta de setmana portar-los tota la informació detallada. I amb tot això comença Fem Esport. I comencem amb la Unió Deportiva Beniapa de Corgandia, que este dissabte, ja saben, jugava el partit de l'anada de la final per l'ascens a primera regional o a segona federació en eixe encontre a les 6:30 en el Roig de Corella, frontal futbol base Teulada Moraira. Un partit que finalitzava amb derrota per la mínima 0-1 i que es deixa tot obert per a la tornada que jugarà este diumenge a les 6 de la vesprada en Teulada, i on ahir sí ja serà definitiu el resultat per a saber quin dels dos equips pujarà. Un partit en el que el més lògic hauria sigut probablement que acabara amb un empat a 0. Poc futbol per part dels dos equips, tant del Beniapa com del Teulada, i un bon fons d'armari i un bon físic del conjunt alacantí va provocar que aguantaren durant més temps el partit i finalment s'emportaren l'encontre amb un gol en la segona meitat. La veritat és que hi ha hagut molta polèmica, de la que ara parlarem, i sobretot el que hi ha hagut és moltíssima assistència de públic. Podríem dir que va ser un dia històric per a el Beniapa i en concret també per a el Roís de Corella, amb una assistència de públic espectacular per tots els costats. Però en primer lloc, sentim les paraules que hem mantès este matí amb l'entrenador de la Unió Deportiva Beniapa de Corgandia, sentim a Joano Fuster. Hablamos ya con Joano Fuster, entrenador de la Unión Deportiva Beniapa. En primer lugar, buenas tardes. Buenas tardes, Marc. Bueno, derrota por la mínima frente al Teulada. En primer lugar, cuéntanos cómo viste el partido desde dentro. El partido fue un partido muy, muy igualado. Creo que lo más justo hubiera sido 1-1. Te digo 1-1 porque su gol está claro que es un gol válido y un gol claro que mete. Pero luego, pues bueno, llevamos ya varias jornadas de atrás con el tema de los árbitros o decisiones que no toman a favor nuestra, pues que lo pagamos caro, porque igual si hubieran pitado un penalti clarísimo donde hay imágenes y bueno, en fin, incluso te podría decir hasta que podría ser hasta penalti y expulsión, porque es una agresión clara con un balón por dentro, pero bueno, ahí están las imágenes. Bueno, al final no se pita ese penalti que hubiese cambiado la historia, porque es anterior al gol del Teulada y por lo tanto es en la primera parte y por lo tanto a lo mejor hubiese cambiado la historia del partido. Sí, el Teulada es un equipo que está adoctrinado y enseñado a jugar muy atrás, espera el fallo del contrario para tener la ocasión él, no tiene prisa, es un equipo con mucho oficio, ya se vio el sábado, así que, pero con ese gol igual nosotros en el marcador, si hubiéramos tenido la oportunidad de lanzar ese penalti, igual el Teulada se hubiera avanzado de líneas. Y me imagino que hubiese abierto también espacios por detrás. De todos modos, me imagino que contento con tus jugadores a pesar de la derrota, orgulloso de ellos y a seguir luchando porque todavía no hay nada perdido, evidentemente. No, por supuesto. O sea, contento, no, estoy súper orgulloso de cada uno de ellos. Y lo que dije, que al final esto es una experiencia, es como una estrella fugaz que se ve una vez en la vida y lo tenía que haber disfrutado y lo hemos disfrutado. Y ahora nos falta la vuelta, que está clarísimo que nos vamos a dejar el alma. ¿Qué puedes decir de la barbaridad de gente que estuvo apoyándoos tanto dentro del Roig de Corella como en la parte de fuera, en la zona alta del parking? Fue una auténtica locura y yo creo que se ha hecho historia, ¿no?, en este partido. Sí, se ha hecho historia y se ha
todo lo que veníamos en algún debate o alguna entrevista atrás, te das cuenta que necesitamos un campo propio. Y sé que al final esto para alguien le puede cansar, pero nosotros como club, como no sé, como todo lo que la gente vio el sábado, es preciso que se pongan manos a la obra y que nos den una respuesta firme. Cuando sales al campo y te encuentras con el tifo que vimos, la camiseta del Beniopa con el número 12, la frase, anteriormente también la llegada con todos los jugadores, las bengalas, bueno, fue las bombas de humo, quiero decir, fue, bueno, me imagino que sería muy emotivo. ¿Qué sentiste en ese momento? Bueno, al final sientes, o sea, tu cuerpo está a flor de piel, entonces, claro, o sea, yo te sientes orgulloso, antes que nada, de saber también que has hecho algo bien y de que al final esto es la recompensa de todo un año al esfuerzo de estar en lo más alto posible. Y nada, pues siento un poco de rabia porque me hubiera gustado estar jugando yo. Así es, me imagino, y recordando tus tiempos. Lo contamos el viernes, el Ayuntamiento de Gandía ha puesto dos autobuses para este domingo ir a Teulada, para jugadores, cuerpo técnico, familiares, y también para la afición. Seguro que si no se llena estará muy cerquita. ¿Qué esperáis del domingo en cuanto al fútbol y en cuanto a la afición? A ver, el tema de la afición, o sea, creo que ya no quedan localidades para el tema del autobús y aún no se ha puesto en marcha todo esto, ¿vale? También me gustaría agradecer al señor alcalde, a José Manuel Prieto, porque la verdad que gracias a él nos ha facilitado todo esto que hemos tenido, las gradas supletorias y el tema de los autobuses. Eso, o sea, lo cortés no quita lo valiente. Y el tema del fútbol, pues se va a ver un partido creo que muy parecido al que se vio aquí en el Rosa y Corella. El equipo visitante no va a conceder nada y nosotros creo que debemos de ir a por el partido con uñas y dientes. Así es, y volveremos siendo de Primera Regional, estoy seguro, ¿no? Yo estoy convencido. Lo que está claro que lo que el mensaje mío es que, vamos, lo he dicho antes, nos vamos a dejar el alma. Y bueno, el hashtag que estamos poniendo para que la gente sepa, Beniopa nunca se rinde. Esta semana entiendo que va a ser intensa también de entrenamiento con los jugadores y demás. Sí, continuamos entrenando, que no lo hemos hecho en toda la temporada, 3 días, martes, jueves y viernes, martes y jueves igual que veníamos haciéndolo, y el viernes un poco de hacer un poco de piña, de juntarnos, de 4 jugadas a balón parado y preparar el partido cara al domingo. Y como decís, nunca os rendís, ¿no? Eso por supuesto. Eso viene el ADN de, por lo menos, del club y de la gente que tengo en el equipo. Mil gracias y mucha suerte. A ti, gracias, Marc. El entrenador del Beniopa, Joan Fuster, parlava d'un penal que semblava molt evident. I aquestes són precisament les imatges d'eixe penal. En seguida el veurem, ahí tenien el jugador del Beniopa es desenterra i Joan Fuster reclamant-li al porter. I ahí tenen la repetició exacta del que va ocórrer. Eixa entrada en la cama per dalt al davanter Beniopa, que finalment no va ser pitat ni com a falta, ni siquiera com a targeta i molt menys com a penal. Per cert, aquestes imatges hem d'agrair-li-les al canal Somni, que ens les ha cedit el seu realitzador, Òscar Gomar, des d'ací. Moltíssimes gràcies, molt agraït també per deixar-nos les seues imatges. Però mira, ahí tenim més imatges també del que va ocórrer, per exemple, aquest tifo del que parlàvem també amb Joan Fuster, o la gran imatge que es va viure al Roís de Corella. Però recordem, aquest moment de polèmica, el penal viscut i no pitat per part del àrbit col·legiat que va estar en este partit i que des de l'equip Beniopa, bueno, pues consideren una gran injustícia que no es pitara el penal, que ahí tornem a veure en aquestes imatges de Canal Somni, ahí tenen, ahí és quan va ocórrer en primera instància, després, repetim, està el jugador estès en terra, arriba Joan Fuster a parlar amb l'àrbit i ara veuran en la repetició a càmera lenta una situació que sembla clarament un penal, derriba amb la cama alçada al davanter Beniopa i per tant, a priori,
hauria de ser penal. No va ser així, el resultat va ser 0-1, i ara, repetint, queda la tornada, una tornada que serà el diumenge a les 6 de la vesprada en Teulada. I com bé li preguntàvem a Joano Fuster, o li comentàvem a Joano Fuster, recorden que tenen a la seva disposició els aficionats del Beniopa, si encara queden jocs disponibles, dos autobusos que ha posat l'Ajuntament de Gandia de forma totalment gratuïta a disposició del Beniopa, a priori, un per al cos tècnic, jugadors i familiars del, i directiva de la Unió Deportiva Beniopa de Corgandia, i un segon autobús per als aficionats que vulguin assistir a Teulada a viure la tornada tan necessària a l'afició i tan històrica com podria ser amb l'ascens possible del club de la Unió Deportiva Beniopa. Anem ja a l'última hora també del Club de Futbol Gandia. Últimes notícies que ens arriben també des del Guillermo Lagüe, des del Club de Futbol Gandia, on podem contar-los diverses novetats que han arribat a la redacció d'esports també de Fem Esport. La més important, o una de les més importants, és la carta que ha escrit Adrián Ferrandis, ja exentrenador del Club de Futbol Gandia, després d'acomiadar-se de tots els aficionats i companys i família del conjunt blanquiblau. Ahí diuen, ahí veuen aquesta carta que ha escrit el ja extècnic blanquiblau. Diu: "Desde aquí quisiera informar que he transmitido a la dirección deportiva mi decisión de no continuar al frente del Club de Futbol Gandia. Difícil, pero muy reflexionada decisión. Agraeix a tota la seva família futbolística blanquiblava, a Ferru, a Pepe Pons, a Roberto Moccioli, a Charlie i també, evidentment, als seus bojos, com són tots els jugadors que han estat amb ell. Diu: "Como profesional, acepté el ambicioso reto que me propuso Roberto Amarilla de devolver a un club histórico de nuestra comunidad al fútbol nacional después de un excesivamente largo paso por el ostracismo." Es refereix i ja tornada a tercera ref, i diu que després de 19 mesos i 25 dies i amb moltíssima càrrega emocional deixa el Club de Futbol Gandia i diu, i em sembla molt important, diu: "Hasta luego, con el deseo de que el glorioso siga adelante y que todos estos últimos meses solo hayan sido un bache en el camino. Por complicada que parezca la contienda, recordad", y ahí arriba el lema habitual de Adrià Ferrandis durant tots aquests últims mesos, eixe lema tan habitual de "a veces passa". És el que els deia constantment a jugadors, també a través de les seues xarxes, i així, per exemple, sense anar més lluny, també en Fem Esport ens ho ha dit moltíssimes vegades, i se somni de que, per difícil que sembli, pot ser que ocorrega. I això a vegades passa. Des d'ací, sincerament, entenem esta decisió. Ara contarem també les condicions en les que se'n va, però entenem perfectament una decisió d'una persona que ho ha donat completament tot per la primera plantilla del Club de Futbol Gandia i també pels colors de l'entitat, per intentar fer que el conjunt blanc i blau arribi el més alt possible, sense anar més lluny i deguent-li molts mesos adeudats de les seues nòmines, ha deixat al primer equip del Club de Futbol Gandia a tan sols un punt de la promoció d'ascens, a tan sols un punt del Roda i quedant sisè en la taula classificatòria. Professionalitat no li ha faltat ni una sola vegada, i personalitat tampoc, quan havia de demanar tot el que havia de demanar, ja fora a través dels mitjans de comunicació o a través de la comunicació directa, la que hi haguera, en la direcció esportiva i econòmica del Club de Futbol Gandia. Així pues, Adrià Ferrandis és ja exentrenador del Club de Futbol Gandia. El contracte li acabava en uns dies, a final de maig. I hem d'aclarir ara també l'altre vessant. Adrià Ferrandis deixa el Club de Futbol Gandia, però continua adeudant-li completament tot el mateix que fa uns dies. No li han pagat pràcticament res, no li han pagat pràcticament res del deute, i per tant Adrià Ferrandis continua tenint un deute professional i contractual amb el Club de Futbol Gandia. Un deute que, per cert, en cas de no pagar-li, denunciaria el proper dijous, dia 1 de juny. Que quede clar que una cosa és
que decidisca que no continua com a entrenador, i una altra cosa molt diferent és que li hagin resolt el deute que tenen la direcció esportiva i econòmica amb ell, deute que no s'ha resolt. Que quede molt clar, continuen devent-li tots els mesos que li deuen al voltant de 5 mesos a Adrià Fernández. Al igual, i ja canviem també de destí, el mateix deute que tenen amb jugadors de la primera plantilla del Club de Futbol Gandia que ja han denunciat al conjunt blanquiblau. Ens consta que llevat de Ximo Martínez, de Òscar Bertó i de Mauro Melo, la resta de jugadors han denunciat ja al Club de Futbol Gandia a expenses de que si es paga el deute que tenen amb els jugadors, estos retirarien immediatament la denúncia. Què vol dir això? Que té ara per davant la direcció esportiva i econòmica del club al voltant d'un mes per a posar-se al corrent de tot el que li deuen als jugadors de la primera plantilla del Club de Futbol Gandia. Tornem a repetir, al voltant d'entre 3, 4 i 5 mesos segons de quin jugador parlem. Si no, aquestes denúncies arribarien a la Real Federació Espanyola de Futbol a través d'AFE, de l'Associació de Futbolistes Espanyols, i podria comportar descens administratiu de categoria, baixar com a mínim, podrien ser dues categories, però com a mínim a Lliga Comunitat, i a part, congelar l'entrada o l'obertura d'inscripcions federatives fins a que estigui resolt també aquest problema. No sols és el descens administratiu, sinó també que no podien inscriure nous jugadors hasta que estiguera resolta este problema econòmic. Molt ja que per davant, en un mes que resta per a que finalitzi el plaç, el termini per a resoldre tot este problema. Però els jugadors, repeteix, la primera plantilla ja ha denunciat, llevat de 3-4 jugadors, ens consta que Òscar Bertó, Ximo Martínez i Mauro Melo, la resta han denunciat, volen tindre el que s'han guanyat en la gespa, i a falta de que els paguen, en el cas de que arriben, retirarien les denúncies, i en el cas de que no, es resoldria a través de la Real Federació Espanyola de Futbol. Més notícies, i és que en tenim un cabàs per part del Club de Futbol Gandia, i és que la direcció institucional del club, la que està encapçalada per Jesús Sendra i José Luis Gomar, entre altres, ha convocat una reunió informativa el dijous, dia 1 de juny, a les 7 de la vesprada, a les 19 hores, en els salons de Foment. Reunió informativa, ni assemblea, ni ordinària ni extraordinària. Reunió informativa. Què vol dir això? Doncs vol dir que les portes estan obertes per a completament totes les persones que vulguin acudir. Siguen socis, siguen abonats, siguen simpatitzants, siguen aficionats o siga el que siga. Reunió informativa dijous a les 19 hores en els salons de Foment per a informar al detall de com està punt per punt ara mateix el Club de Futbol Gandia des de la visió, repetisc, de la direcció institucional del conjunt blanquiblau. Veurem què passa en esta setmana que sembla convulsa per al Club de Futbol Gandia. I fins ací este Fem Esport. Demà parlarem de bàsquet, evidentment, amb les renovacions d'Alejandro Vera, de Joan Hernández, d'Alejandro Mesa i també l'acomiadament de Rafa Llopis dins de les files d'este Units pel Bàsquet Gandia. Sembla que cada dia que passa tenim una nova notícia per part també de l'Units pel Bàsquet Gandia. Nosaltres ens despedim, tornem demà amb més Fem Esport. Fins demà.